Va, dici tu. No, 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 dici tu. Va, tu. No, tu. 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 Tururu. Rateta, rateta, tu que ets tan... Què et voldries casa amb mi? Jo que sóc un pobre ratolí. I què diràs? A la nit no diré res. No passa res. Perquè cada nit pujarem els dos fins a la lluna. I atraparem un tros de formatge que ens menjarem cada matí. Doncs la resposta és sí! Mua! I així és com acaba la història de la rateta i el ratolí.